des de que jo sóc petit sempre tinc el record d'haver vengut a veure la Maria Antònia. De fet, quan era més petit, en la Maria Antònia sempre miràvem Estudi Super 3, cada hora baixa venia a passar les hores baixes aquí, miràvem Estudi Super 3, aprofitava per berenar, miràvem Xinxan, el detective Conan, també jugàvem amb les seves cusses, en la Mel i la Blanqueta. Vinyali és un llogaret de Sencelles, som uns 200 habitants, si arribam, i és un poble que el seu patró és Sant Cristòfol, el patró dels conductors, perquè estem el que abans era l'antiga carretera que unia tota aquesta contrada d'aquí amb Palma. I Vinyali és un poble que som com una gran família, de fet, ens coneixem tots. Felip, vine aquí. Felip. Però això és una personalitat i nosaltres no som ningú. Sí, nosaltres som un tronc que va, nosaltres. Mira, jo vull sortir darrere. No, no t'ho dic. Superar la càmera. No, ni que ho entrava, no. Jo l'únic que li vull dir era ser una de bona. De premi darrere. De premi, eh? Perquè se mereix això i molt més. No era bona. No era bona. Molta gràcia. Ja ho diuen. Que dins els pocs petits, els bons unguents. Ja vols, som molt petits. Què li vol dir, petit? No ho diu per ell, no ho diu per ell. No, pas a dir. Perquè és un trastre. No ho diu per ell, però ho diu per ell. I de fet, la Maria Antònia ha estat molt arrelada aquí a Vinyali. És una vinyalera més, no és ningú fora. I ella sempre participa en tot el poble, en tot allò que li proposis, i participa. Sempre està amb... és activista cultural del poble, també. Jo, llegint les obres de la Maria Antònia, el que veig a les seves obres és la Maria Antònia que jo conec. Veig que no és cap personatge, sinó que és ella mateixa.